noche, el saludem des de la plaça Major de Gandia en una nit màgica, és la nit del foc, la nit de la cremà. El saludem amb bona companyia, en seguida es presenta als nostres convidats. Telesafor un any més vol estar al seu costat i vol aproximar-los a les seues cases, les imatges més boniques d'esta darrera nit de falles. Ho farem amb la cremà de la falla de la plaça del Mercat que lluís davant nostre, una falla de secció especial que enguany ha aconseguit el tercer premi, tant en monument major com en infantil, una falla que si no passa res, tot està previst que es creme a partir de les 11 de la nit. En seguida parlem d'aquest monument faller, ens acostarem fins ahir amb el nostre company José Vicenç, que ja està a peu de monument, però abans, si els sembla, es presenta a les persones que ens acompanyen avui en este stand de Telesafor. En primer lloc, salut de les falleres majors de Gandia. Laura Puig, molt bona nit. Molt bona nit. I Júlia Perles, molt bona nit. Molt bona nit. Com esteu? Molt bé, estem. Teniu cara de cansadetes? Sí, però estem ja, avui ja s'ha dut un dia, són les últimes hores, no?, com a faller major, soc jo. I estem disfrutant moltíssim. Sí, portem, a part dels 4 dies, portem una setmana plena d'actes i disfrutant-los al màxim i disfrutant dels poques hores que ens queda de falles. Clar que sí, en seguida parlarem més amb vosaltres. Presenta la resta de convidats, Telmo Gadé, al que ja no li queden ulls, president de la Federació de Falles. Bona nit. Bona nit, efectivament. Com estàs? Estic un desastre, estic molt cansat. Ja sabeu que a la meva edat no se poden fer molts excessos, però sí, bueno. Sí, encara queden forces per aguantar el que resta de nit. José Manuel Prieto, delegat de les Falles a l'Ajuntament de Gandia, molt bona nit. Què tal, Marina? Bona nit. Gràcies per acompanyar-nos, José Manuel. Moltes gràcies vostè a vosaltres. Vostè també acusa el cansament en, el seu, sí, però, en la seva cara. Sí, però enguany bé, enguany relativament millor sí. que altres anys. Bueno, agraïs que a tots vos queda veu encara per a acabar esta última retransmissió que oferís Telesafor als nostres espectadors. Telmo, quin primer balanç podríem fer a aquestes hores de la nit? Mira, Marina, vam acabar la setmana passada en una previsió d'oratge que ens passava d'un dia d'estival a una pràcticament a una gota freda en pràcticament 24 hores. I això ens va deixar, jo crec que, molt tocats perquè suposava que potser l'acte més important de la setmana fallera, que és la Mare dels Emparats i la processó de Sant Josep, no haguérem pogut dur-se a terme, no? Al final jo crec que l'oratge ha sigut molt benèvol. Hem tingut un temps, jo crec que, molt estable, unes temperatures que, bueno, en algun moment han sigut un poc gelades, però jo crec que han estat molt bé i ha fet que la setmana fallera transcorrera com té que transcorrer, d'una manera, jo crec que, meravellosa. Señor Prieto, la ciutat en línies generals aguanta bàsicament estos cops de ciutat. Quin balanç pot oferir-nos a hores d'ara? De les forces de seguretat, dels equips i dels dispositius que estan estos dies en el carrer, jo crec que el balanç per a l'afluència que hem tingut estos dies, han caigut pràcticament en cap de setmana, això ha multiplicat l'afluència de ciutadans i de visitants, ha sigut immillorable el balanç que podem tindre i del que podem presumir a hores d'ara, perquè no ha hagut grans altercats, no ha hagut grans problemes, parlem d'incidents molt puntuals relacionats amb incompliments de l'ordenança de convivència, amb actes alçades per botellón, i des de luego també amb algunes incidències del que són baralles, de la gresca puntual que es pot originar en afluències multitudinàries de persones en algunes de les activitats programades, però molt puntuals i molt reduïdes a un espai concret. Així que jo crec que en termes generals, tot i estar Gandia plena, hem tingut unes falles molt tranquil·les i amb un balanç que jo crec que és immillorable perquè tots els dispositius han funcionat bé. Bueno, li pregunto a les falleres majors, si heu estat ja en la crema d'alguns monuments infantils, com ho heu viscut? Júlia? Però dius oui. Sí, oui. Ara fa un ratet has estat ja en la crema d'algun monument infantil. No has pogut assistir no, a ningú. No. Bueno, és que ta mare ja m'ha dit que ja t'has emocionat un poquet. Sí, un poliu. Bueno, pues anem a viure en directe en uns instants la crema de la falla del Mercat. No sé si el nostre company José Vicenç ens pot acostar una primera imatge del que està veient ahir a peu de monument. José Vicenç, endavant, bona nit. Hola, bona nit, Marina, bona nit a les falleres majors, a Telmo i, per supost, a José Manuel Prieto. Estem així en directe, a peu de falla, a peu de monument, esta falla de la secció especial, la falla plaça del Mercat, que avui cremarà a les 11 de la nit i tenim a les protagonistes de la festa i són les reines d'aquest any de la falla plaça del Mercat. Anem a parlar amb elles de seguida, anem a veure quines són les seues últimes sensacions abans de cremar el monument d'este 2019 i volem
parlar amb la reina de la comissió de la Falla, a veure si ens atén i així. Estem en directe per a Telesafor. Hola, què tal? Bona nit. Bona nit. Què tal? Com estàs? Com el trobes en aquests minuts, segons previs per a que comenci esta crema? Molt bé, molt il·lusionada i a cremar un any que ha sigut molt màgic. Imagina que per a la Falla Plaça del Mercat, Julián Toledo haurà sigut també molt especial. Sempre és molt especial aquesta plaça. La veritat que, bueno, ja acabem de disfrutar un any magnífic. Totes les reines ho van passar de categoria ja pensant tot l'any que veia, a tope. Balanç positiu, unes falles molt, molt bones a nivell d'horatge i sobretot també a nivell de gent, moltíssima gent que ha passat per ací, per esta plaça del Mercat, a veure la falla. Sí, com cada any és una plaça on visita moltíssima gent de fora o de la ciutat i com podem veure sempre està plena. Pues ara gaudir d'estos minuts finals i que les falles de 2020 siguin benvingudes. Moltes gràcies a vosaltres, més gràcies sempre. Gràcies, Marina. Continues sent més protagonistes, imagina. Molt bé, aquí està ben Anna Borràs, la reina de la Falla del Mercat i acompanyada del president de Julián Toledo. Tant Anna Borràs com Andrea Pascual, que és la reina del foc, prendran la metxa que donarà lloc a aquesta crema del monument faller. Telmo, volia preguntar-te per una activitat en particular d'aquestes falles que crec que ha sigut un èxit absolutament rotund. José Manuel també es feia ressò a les xarxes socials. Aquesta nit del foc que ha sigut fantàstica. Sí, efectivament, perquè jo crec que ha sigut voluntat de la Junta Local Fallera incentivar tot allò que té a veure en la pirotècnia i en el foc. El tema de la pólvora, dels coets, de la pirotècnia està dins de l'ADN dels fallers i de les falleres. L'any passat, gràcies a l'Ajuntament, perquè aquests projectes tan grans en una càrrega econòmica tan important, si no són de mà de l'administració, no se poden fer. I l'any passat incitarem una prova, que era la de la nit del foc, i ens vam veure desbordats perquè era la quantitat de gent que n'hi havia en la vora del riu, en tots els ponts de Gandia, veient aquest espectacle de pirotècnia. Enguany, gràcies també al patrocini de l'Ajuntament de Gandia i gràcies a Prieto, que ha estat ahir atenent les nostres demandes, hem fet pràcticament el doble de pólvora i el doble de despesa que el primer any. I crec que el resultat ha sigut excepcional. Ha sigut Ricardo Caballer, que és una empresa que és referent en el sector per a aquest tipus d'espectacles. I jo estic molt il·lusionat en esta nova forma d'entendre la pirotècnica, perquè és un espectacle que igual a tots, els fallers i els que no són fallers, els visitants, els forasters, és una cosa gratuïta, pública, accessible. I així naix eixa ronroneta que n'hi ha sempre de que els fallers són una festa tancada i que les falles són una festa molt tancada, se desmunta, perquè tenim un espectacle que és per a tots i que igual a saforencs, als de Madrid, els fallers i falleres. Sempre li donava a les persones imprescindibles en una crema contra els bombers, José. Imprescindibles perquè sense ells la seguretat seria un caos i esta falla no es podria cremar. Andrés Aspas és cap de bombers i al parc de bombers de Gandia i ell ens contarà com és un dia un protocol per a cremar una falla d'aquestes magnituds. Andrés, bueno, bona nit. Bona nit. Bueno, el protocol és molt senzill. Nosaltres és evitar que passi qualsevol cosa, controlar que la crema vagi en el seu ordre que correspon i ja està, no res més. L'important també... Tenir coordinació, imagina, no? Correcte. Avui, la veritat és que anem tots molt coordinats, cada un... Nosaltres estem així, però també hi ha altres companys que estan a les tres falles per a que es creme en l'ordre que toca. En col·laboració amb Protecció Civil, que també depèn d'altres comissions, no? Gràcies a ells, ja voluntaris, ens estan ajudant i gràcies a ells també, doncs tot ells en el seu ordre i el seu horari que toca. Cada vegada la falla més complicada per a cremar, la falla Vilanova, que serà l'última en pegar-li foc en Gandia, imagina que tindrà més complexitat, no? Però... Sí, la problemàtica de la falla eixa és el lloc on està, no? Està molt... els carrers molt restrictius i és molt complicat per això. En canvi, del Prado és un poquet... un ventatge, més ventatge, no? És un puesto més ample i tal. Però bueno, està en guany, no es veu molt gran la falla i en principi no hi ha cap problema. Andrés, que va tot molt bé i que vagi tot perfecte sin cap incident. Molt bé, gràcies. Gràcies, Andrés. Bé, nosaltres anem a parlar ràpidament amb la reina de la falla infantil, amb Elena. Elena, què tal? Bona nit. Bona nit. Com estàs? Estàs cansada? Sí. Ja has cremat la teva falleta infantil. Imagina que ja un dia de mà nou, sense coets, però t'ho has passat de meravella, no?
està molt bé amb les meves, reines i tot. Molt bé. I l'any que ve a continuar tirant petards, no? Encara que no sigui reina, però continuaràs donant guerra, no? A la falla. Sí, home, clar. Hombre, si no, si no està gran Elena, n'hi hauria que inventar-la, no? Sí. Bueno, pues a descansar, Elena. Enhorabona per estos dies de festa que s'has donat a tots els comissionats de la falla Plaça del Mercat. I a dormir. Se m'ha cole. Bueno, en estas imágenes te doy en paz, Marina. Muchas gracias, José. Ahí estaba la reina de la falla infantil, Elena Tomás. Bueno, está en parlante Elena Tomás, que es la reina de la falla infantil. Molt emocionada, encara els ullets daurat al veure la seva falla cremar-se. I ara sí ja podem dir que la plaça està de goma. Poc a poc ha anat arribant la gent, ja estan tots alrededor de la falla. Moltíssima emoció, molta gent ballant, altra expectant, a veure com és de la crema del monument. Les falles han així com esperàveu, si imaginàveu tot el que ha ocorregut en el Prieto. Bueno, jo quan parlava d'un balanç immillorable, jo crec que hi ha diversos factors que han fet possible que això siga així. Primer, el treball de la federació, de les comissions, sempre és un treball impagable. Quan parlava Telmo d'algunes activitats, la nit del foc, efectivament, quan uno marca el camí i té molt clar cap on han d'anar les falles de la ciutat, és molt fàcil anar darrere en el que és tot l'aparell administratiu de la ciutat, tota la logística de les contractes de la nostra ciutat, per a que aquest trencar de la rutina que suposa que la forma de Gandia canvia durant uns dies determinats, no sols no suposi un trasbal, sinó que siga un comboi on es puguen apuntar els que viuen ací i els que venen a visitar-nos. Jo crec que, a banda d'aquest treball que s'ha fet, ha acompanyat l'oratge. Si no hi ha bon oratge, les falles no tenen una fórmula d'èxit. I també hi havia molta gana de comboi, de festa. Són les primeres grans festes de la ciutat, sí. I l'aparador de Gandia ja estava preparat per al desenvolupament d'aixes activitats. Així que, bueno, què més podem demanar? Jo crec que estem en condicions de poder dir que han sigut uns bons dies dins del que estava previst. Bueno, pues, com diem, continua arribant la gent a la plaça Major de Gandia per ser testics directes de la crema de la falla Plaça del Mercat, una falla que es cremarà al voltant de les 11 de la nit, enguany un poquet més prompte que altres anys. Normalment esta falla es crema a les 12, o en alguna ocasió a la 1 si ha guanyat el primer premi. Efectivament, l'horari de les cremaes fa gairebé 4 o 5 anys que es va modificar perquè la tradició de Gandia era cremar un poquit més tard. I ja vos dic, va ser una proposta, recordo perfectament, sent jo secretari de la falla República Argentina, que demanava això, avançar un poquit les cremaes, perquè efectivament després de 5 dies de festa absoluta, matí, vesprada i nit, la gent està cansada i anar al casal i cremar a les 2 o a les 3 del matí inclús, que s'ha cremat inclús la primera falla de Gandia, realment era ja se feia una costera pac amunt. Jo crec que aquesta modalitat d'aquests horaris, portem emprant-los ja una temporada suficient per avaluar-les positivament. Efectivament, la Vilanova serà l'última en cremar perquè ha obtès el primer premi i totes les altres, entre les 11 i les 12, se consumiran marcant així el ritual que significa la falla, que la cremem i la comencem a construir el dia següent. Doncs anem a donar-li pas de nou a José Vicenç. Crec que estàs amb el senyor pirotècnic, José. Pot començar la crema. Tomàs Bordera és pertenent a la pirotècnia Aitana de Bèlgida. Tomàs, què tal? Bona nit. Bona nit. Bueno, n'hi ha que dir a tots els telespectadors de Telesafor el que anem a veure aquesta nit, perquè no només serà la crema pura i dura, sinó que hi haurà un previ castell de focs d'artifici que ja està per ací preparat i que, bueno, serà increïble. Conta'ns un poquet en què consistirà. Res, bueno, abans de la crema va un ramiller de focs i ja de seguida la fallera ens encendrà la traca i la crema de la falla. Vosaltres que sou especialistes un poc en posar la traca a la falla, a la comissió, quina característica té que la falla encenga bé o que els coets per dins estiguin ben agafats? No sé com és. Això també influeix un poc el tema de la falla que prenga per si soles, clar, no,
L'ajuda de la pólvora, ¿no? L'ajuda de la traca i de les bolses de descàrrega. Bueno, pues indispensable el senyor pedotècnic per a que comenci la crema. Que vaja tot molt bé, Marina. Continuem amb més protagonistes ahí. Molt bé, doncs ens acostem a les 11 de la nit. És l'hora prevista per a que prenga foc la falla del mercat. I vull preguntar-li a Laura i a Júlia què senten en moments com estos, de qui se'n recordeu, què vos ve al cap en un moment tan emocionant com és el de veure cremar una falla. En el Fale de Reina recordo estos 4 dies durant tot l'any que has tingut de reinat, tot bé que t'ho has passat i tot. Cremes la falla, s'acaben les falles, però no acabes el reinat. Júlia? Estos moments te recorden també quan has començat l'any. I és tanta... Anem a començar, Júlia, disculpa un moment, perquè anem a començar en aquests moments la crema de la falla de la plaça del Mercat. Ahí comença aquesta traca inicial que donarà pas a les primeres flores. Estava aquest castell que dona inici a la crema de la falla del mercat. Imatges que està oferint-los en directe ara mateix Telesafor i comença la crema. Els nostres companys. Que meravella. Per molts anys que passen des de veure això. I per supost tots els mòbils, aquesta imatge típica de la gent amb els seus mòbils gravant este moment, com diu, horrible, immillorable. No ens cansem de veure els valencians. Està molt bé fer-ho a través del mòbil, però és impagable la sensació de comprovar en directe. Cada any que venim a la crema faig el mateix recordatori, però és exactament la mateixa metàfora de la vida. Tindre sempre a mà un nou inici, i este és el nou inici del nostre poble, perquè així és com entenem la vida, no? Eixa llum de les cendres des de les que edificar un nou començament. No hi ha metàfora més perfecta, i que a aquesta metàfora se li faça tota la literatura de la festa al voltant, jo crec que no hi ha poble del món que ho entenga com ho entenem els valencians. Doncs ahí tenen en directe les imatges que està oferint los Telesafor de la crema de la falla de la plaça del Mercat. Comencem a notar aquesta calentoreta que produeixen les flames.
La gent continua gravant amb els seus mòbils aquest moment memorable. Els bombers refresquen la façana de l'Ajuntament per evitar qualsevol tipus d'incident. I com diu José Manuel Prieto, ja tenim a mà un nou començament, unes noves falles 2020. Senyor Gadea. Sí, si me permets, sempre també tinc el plaer de recordar a tres col·lectius, no, importantíssims. Uno, sou vosaltres mateixes, mitjans de comunicació. Tu imagina quanta gent en Gandia està seguint avui esta crema, que no, per la raó que siga, no pot eixir de casa, no té la disponibilitat de poder estar així en primera fila, i l'única possibilitat que té és enxufar la tele i connectar en telesatxa fora. Després, el gran col·lectiu de professionals que estan, bombers, protecció civil, metges, infermers i infermeres, tot el personal sanitari que està disposat per a que en qualsevol cas de no n'hi hagi cap que patir i que estigui tot previst. I després me permetràs també músics. No serien res, ja si tenim la música que està animant l'acte de la crema, com ens han animat tots els músics, les bandes de la Safor, els 5 dies de falles, els 4 dies de falles, i sense música, quines falles tan sols es tindríem? Ja ho crec. I com a bon músic, encara ho sents més, Telmo. Laura, Júlia, què vos està pareixent d'este espectacle vist des d'una televisió? És impressionant, no? També veureu des d'aquesta televisió a nosaltres ens encanta el foc, com a bones falleres que som. Clar. Sí, estem vivint molt bé. Com ho ha dit ella, és impressionant viure des d'aquest punt i estem disfrutant. Com si estiguem a idees. S'imagineu a hores d'ara com estaran les reines de la falla del mercat, no? Les reines la reina del foc, la reina de la falla, també les infantils. Pues vivint d'aquests últims moments a tope i moltíssima emoció. Sí, aquests moments... Jo també he viscut, són moments inolvidables, no? Encara que avui, a poques hores que s'acaben les falles, els 4 dies de falles, són uns moments inolvidables, no? Perquè avui que sona la teva falla, la que fa dels 4 dies, veient-la, i pues, que la cremen també te dol un poc, però al final dius, hi ha que cremar-la per a que comenci un nou cicle. Tu ho has dit, Júlia, hi ha que cremar-la per a que comenci un nou cicle, que arrancarà a partir de demà, dia 20 de març, amb eleccions a la vista per a tots, per als fallers, per als ciutadans, tots el mono de faena, Telmo. Efectivament, pareix que tindrem un trimestre de bé, ho sap José Manuel, tindrem un trimestre o quatrimestre ben bé farcit d'eleccions. Sí, sabeu que en la darrera assemblea de la Federació de Falles se va convocar el Congrés Faller. Les eleccions a la presidència de la Junta Local Fallera seran el cap de setmana 30 i 31 de març, és a dir, descansarem un cap de març, netejarem els casals, arrimarem quatre trastos i ens posarem a veure què traguem en net del Congrés i qui serà el futur president o presidenta. Jo sé que vostè no ha volgut aprofitar el seu espai en els mitjans de comunicació per campanya i em sembla molt elegant per la seva part, així que a partir de demà ja el convoqué a Ràdio Gandia per a parlar així de la nova convocatòria electoral. Senyor Prieto, també li pregunto per la convocatòria electoral política als ciutadans. Tenen dos cites electorals en breu. Bueno, la ciutat s'adaptarà a les circumstàncies de nou, perquè una d'elles ens pillarà de nou enmig de la festa. Bueno, jo crec que la gent, els ciutadans, són molt savis i jo crec que sempre quan se'ls pregunten, quan se'ls pregunta o quan se'ls qüestiona, saben molt bé per al que estan votant en cada circumstància. La pregunta que va a fer-se als ciutadans, jo crec que la sabran distingir perfectament en cada convocatòria electoral. Sabran perfectament quines són les claus, les preguntes, de què se'ns examina, de què se'ls pregunta i de què se'ns interpel·la a nosaltres. Jo me dec als ciutadans, també m'examine sense electoral, però bueno, la qüestió fonamental és afrontar-ho primer amb ànim, amb ganes, amb energia, amb determinació, perquè bueno, també les eleccions s'assemblen en això a una crema, no? No s'acaba res amb el cicle electoral, al contrari, jo vull pensar i vull veure, jo crec que és així, com l'inici d'algun projecte nou entusiasmador per a esta ciutat, per a Gandia. Segur que sí, una nit de la crema que la gent està vivint intensament,
Alguns ja abandonen la plaça Major per a traslladar-se a veure una altra crema. Recorden que a les 12 hi haurà la crema d'altres monuments fallers i tot acabarà a la 1 de la nit amb la crema de la falla Vilanova, que ha estat enguany la guanyadora en secció especial. I la ciutat, com diem, s'adaptarà de nou a les circumstàncies i demà, com si no haguera passat res, les brigades de neteja, de fet, ja estan treballant a aquesta hora. En unes horetes. La ciutat demà de matí, a les 6 del matí, amaneix impecable. La ciutat torna demà a la rutina, abandona... Bueno, les falles sabeu que sempre generen... són focus de notícia o són focus d'informació perquè són unes festes eminentment de carrer, necessiten de l'espai públic per a desenvolupar la seva activitat, però aquest trasbals d'estos dies, que és un trasbals perfectament justificat, es revertix molt ràpidament, perquè demà, gràcies al treball de les pròpies comissions, perquè cadascuna també té el seu àmbit d'actuació i on planta monument, però també de les brigades municipals, de les forces i cossos de seguretat, que estos dies han redoblat esforços, faran que en unes hores, esta mateixa matinada, nosaltres tornem demà a tindre una ciutat perfectament impecable. I quan jo deia abans que teníem molt poquetes infraccions o sancions o incidents que lamentar estos dies, també parlava del comportament exemplar dels nostres ciutadans. És cert que hi ha alguns apercibiments perquè s'ha incomplit l'ordenança de convivència, però que siga una festa d'èxit també és una responsabilitat doble, perquè no ha hagut massa problemes destacables. Bueno, ja vegem que apenes queda l'esquelet d'este monument faller. Estem acomiadant-nos de les falles de 2019, acomiadant-nos ja. M'agradaria escoltar una darrera reflexió vostra per acabar esta retransmissió. Júlia, Laura, què voleu dir-li a la gent que vos està escoltant i veient? Que l'any que ve vinguin a les falles a Gandia, que hi ha que viure-les, encara que no sigues fallero, estan tots convidats, que és una festa que molt màgica, i que aquest any també ha sigut un any novedat per ell, per mi, representa tota Gandia. Júlia? Sí, com va dir Laura, també ha sigut un any inolvidable, que mai oblidarem, no? És una oportunitat que moltes poques persones tenen, i ens sentim molt afortunades per aquesta part, i clar, com no, convida tota la gent, tant fallera com no fallera, que s'anima aquesta festa màgica. Moltíssimes gràcies, enhorabona a les dos. Gràcies. Telmo, per acabar, un xicotet balanç, unes paraules, un desig. Lo que sempre dic, les falles han de ser un antídot contra la tristor, un remei contra la mediocritat i contra els problemes del dia a dia. Han de ser aquesta solució que se presenta quan tenim problemes, de que donar-nos soles alegria i felicitat. Si no aconseguim que les falles, l'objectiu és que és el mateix objectiu de les falles, ser més feliços, ser més alegres, les falles no serveixen de res. Així que espero que a tota la gent que ha viscut les falles del 2019, este foc de la crema li hagi aportat felicitat i alegria, que és l'única cosa que es desitja. Si demana també al senyor Prieto un balanç, un desig, un pensament a aquestes hores de la nit. Bueno, jo me sent que en una nit molt especial, perquè jo també tanque cicle, jo acabe un de 4 anys, me presente a eixa revàlida per a intentar obrir una etapa distinta. Jo crec que segur que sempre millor, tot és millorable. Me quede amb el que les falles ens han dit als representants públics, amb eixa crítica que si no existira ja hauria que inventar-la, de les coses que no sempre fem bé. Prenem nota de les que se poden encertar millor o de les que podem millorar, però jo me quede també amb la frase del president, que siguem capaços d'alegrar-nos de les alegries dels altres, que ens fa molta falta, perquè hi ha molts problemes, moltes històries, no necessàriament en l'ànim dels ciutadans, que ja tenen prou problemes, no els hem de ficar nosaltres, parle com a representants públics, més problemes, al contrari, els hem de llevar. I jo crec que si la lliçó de les falles serveix per alegrar-nos de les alegries dels altres, benvingudes siguen i per molts anys més. Per cert, senyor Prieto, acaba la legislatura amb 4 fillols nous. Sí, honorífics, però sí. A més, això de que dic que si no existiren ja hauria que inventar-los, també la tradició del bateig és genuïnament nostra. Jo me sent pagadíssim perquè a més és un dia d'emocions molt intenses i el que queda més allà d'això és la relació personal que sempre se manté amb les famílies. Bueno, pues la plaça Major de Gandia continua molt animada, amb la banda de música tocant, la gent ballant, acomiadant-se d'aquest monument faller, les reines de la falla del mercat, fent-se les darreres fotos amb les flames al fons.
Ahí están Anna Borràs i Andrea Pascual, reina de la Falla i reina del Foc, respectivament, amb el president Julián Toledos, acomiadant-se d'aquest monument major obra de l'artista Pere Baenas, que portava per lema el verí de les paraules. Aquest verí de les paraules que ja pràcticament comença a convertir-se en cendra. Aquestes són les darreres imatges que ens oferim en Telesafor d'esta festa fallera en què hem estat durant 3 dies al carrer, oferint-los en primer lloc el passat dissabte, el lliurament dels premis, el diumenge, eixa ofrena de flors a la Mare de Déu, una retransmissió en directe de més de 6 hores, i esta nit en què els oferim les darreres imatges de les falles de Gandia de 2019. Això és un comiat, però això és, com diem, un nou començament. Com diu el senyor Prieto, que m'agrada molt, sempre tindrem un nou començament. A més, les imatges boniques de la crema de la Falla del Mercat, ens acomiadem de tots vostès. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, per ser fidels a la nostra televisió, i ens retrobem en les Falles 2020. Molt bona nit.